Hola, bon dia a tots. Avui anem a parlar sobre un dels successos més importants i tragèdics ocorreguts a Espanya, la Covid-19. Això què és? Té nom de videojoc. Tot va començar un 13 de març de 2020, quan a Espanya ens van confinar ocasionant moltes queixes i un gran pànic en la societat, estant 100 dies en estat d'alarma. Demà no haureu de vindre a classe. Una nova pandèmia ha arribat a Espanya i romandreu a casa tancats durant un temps. Que bé! Ja podrem jugar a la Play. Els xiquets van eixir feliços, inconscients de tot el que anava a ocórrer els següents mesos. Hola, fill, què tal? Això té mala pinta. Què dius? Però si tot això és perfecte. Els primers dies, els xiquets estaven molt contents de no anar a l'escola i poder estar tot el dia a casa jugant amb l'ordinador amb els amics. Per a ells, eren unes vacances, descansant tot el dia a casa i sense cap obligació. Mentrestant, a la resta del món, els contagis, casos de la Covid i les morts augmentaven. Amb el pas del temps, la situació començà a ser més sèria. Les escoles feren videoconferències obligatòries per continuar donant matèria i el govern posà normes per poder eixir al carrer. Mascarilla obligatòria, sols eixir a fer activitats necessàries, guardar la distància de seguretat. Pel carrer sols es podia anar de dos en dos. Francesc, l'àvia ha agafat la Covid i està a l'hospital. Es troba molt mal i no creiem que aguante molt de temps. Pare, vull eixir de casa. Estic molt cansat d'estar tot el dia tancat i necessito visitar l'àvia ja. Francesc, no podem. A nosaltres tampoc ens deixen visitar-la. I si així, podem arribar a sofrir greus conseqüències que ens poden perjudicar. Després de les grans actuacions per part del sector sanitari i de l'esforç diari que realitzaven, la població va decidir eixir als balcons tots els dies a les 8 de la nit a aplaudir per agrair la constància i perseverança d'aquests treballadors. Això no em pareix just. No entenc per què no puc anar a visitar-la. Quan tots acaben d'aplaudir, estaré preparat per eixir per la finestra i visitar l'àvia. En quina habitació estarà? Si em fa falta, recorreré tot l'hospital per trobar-la. Mare meva, quanta gent hi ha. Potser tindria que haver seguit el consell del pare. Hi ha molta gent malalta i em puc contagiar. No obstant això, seguirem pel meu objectiu. Francesc, què fas ací? Ja et va dir el pare que no vingueres. És molt perillós. Ja ho sé, àvia. Sols volia veure com estaves i despedir-me per si ocorre algo greu i no et puc veure en molt de temps. Tranquil, net, tot estarà bé. No et tens que preocupar per mi. Ves a casa, allí estaràs millor i per favor no es preocupo per mi. Vale, ja, t'estime molt. Com el cas de la família de Francesc, hi havia moltes altres que van sofrir les greus conseqüències de la pandèmia i que es van preocupar molt per la salut de tots els seus familiars contagiats. Aquest confinament va durar 3 mesos, causant la mort d'una gran part de la població mundial. Amb el pas del temps, el món sencer es va anar recuperant dels efectes negatius de la Covid, millorant a poc i deixant enrere un període desastrós que va passar a la història.